Aquest cap de setmana, Barcelona ja està immersa en el festival més extens de l'estiu. El Mas i Mas programa fins a 300 actuacions musicals en 6 espais de la ciutat. Maria del Mar Bonet, en concert, dissabte i diumenge, presenta al Born Centre Cultural un homenatge als músics que admira. En la programació del festival, que s'acaba el setembre, s'inclouen actuacions de Joan Chamorro, Jean-Louis Walker i Rocío Márquez. Els museus de la ciutat no s'aturen a l'estiu i han dissenyat un munt d'activitats per als menuts de la casa. Al CosmoCaixa, els nens i les nenes poden aproximar-se al món de l'astronomia gràcies al planetari Bombolla. Els diumenges, el Museu d'Arqueologia de Catalunya proposa conèixer de ben a prop els ibers. Una gimcana al poble espanyol els permetrà descobrir tots els racons del recinte i el Museu de la Xocolata es poden convertir en mestres xocolaters. I seguim parlant de museus, perquè el Museu Marítim de Barcelona ens convida a conèixer les històries que s'amaguen rere 7 vaixells. A l'exposició 7 vaixells, 7 històries, les embarcacions són les protagonistes del relat que tracta temes universals com el conflicte, el lleure, el descobriment del món o el canvi tecnològic. Entre els vaixells hi ha des de navilis fins a portacontenidors. Si voleu fugir de les temperatures altes, podeu capbussar-vos en una sala de cinema a la Filmoteca de Catalunya, un cicle homenatge a 3 cineastes transcendentals. Són Paul Schrader, Jim Jarmusch i David Lynch que van obrir nous camins cinematogràfics als Estats Units. La programació d'aquest cap de setmana inclou grans films dels anys 90, com La nit a la Terra, Possibilitat d'escapar o Una història de debò. Arriba l'agost, però Barcelona continua igual d'activa. Oblideu el sofà i gaudiu del cap de setmana.